Bones! Com esteu? Vaig a prendre'm la meva infusió a veure si em calmo, perquè si no el vídeo sortirà molt alterat. Que és un polialimenta com qualsevol altre, que ningú es pensi que m'hi he posat res estrany. Benvinguts una setmana més a Síndic de Greuges. M'encanta, perquè he dit benvinguts una setmana més, saps? Com si portéssim un fotimer de vídeo, saps? Com si estiguéssiu cansats de veure la meva cara, i en realitat és el segon vídeo. Que potser esteu cansats de veure la meva cara, però no és per la quantitat, sinó per la qualitat. Bé, doncs ja tornem a ser aquí, ja he tornat a muntar aquesta espècie de setup, que menys mal que no veieu el llit, que el tinc per allà, perquè bàsicament muntar el setup vol dir posar la càmera, les pantalles bé i tirar tota la merda que hi havia per aquí desordenada a sobre del llit. Així que més val que no el veieu. En fi, fa dies que navego per les xarxes i a YouTube fa dies que només veig vídeos d'unboxings i a Twitter només veig discussions de quina és la consola que hem de triar aquesta nova generació. Així que he decidit que avui al Síndic de Greuges xerraré de quina consola triaria jo, així, modernet, jove, perquè ens agrada el gaming. Estem xerrant que tenim un dubte entre la PlayStation 5 i l'Xbox... Com es diu l'Xbox? O sigui, sé que hi ha l'Xbox Series, però no és la nova, no? És la petita, però no és el nom de la consola, no? Com es diu l'Xbox? Ah, vale, o sigui, es diu Xbox X Series... Ho estic mirant d'internet ara, per això miro cap a l'altra banda, i Xbox Series S. A veure, jo he de dir que mai m'he casat amb cap de les dues, vull dir, de fet, la primera consola que vaig tindre a casa, tot i que n'havia jugat a d'altres, va ser la PlayStation 2. Després vaig saltar a l'Xbox 360, així que no m'he casat amb cap marca, per dir-ho així. I doncs vaig a cercar informació de cada una per veure quina trio. Bàsicament, perquè ho sapigueu, vaig a mirar el preu. L'Xbox Series té un preu de 499 euros i preu de la PlayStation 499. Com a mínim s'han posat d'acord amb el preu. O sigui, les dues consoles valen 500 euros. Perquè a mi aquest truc dels 499... Per què ho fan sempre això? O sigui, és una cosa que m'emprenya. Et posem 499, que així ja no són 500. Però que no et ve d'un euro. Vull dir, no et ve d'un euro. 499 són 500 euros. Ens posem com ens posem. En fi, vaig a trencar la guardiola, a veure si m'arriba. Vale, d'acord, queda clar que això de la guardiola, evidentment, era una broma, era un gag. Però és que l'he obert de veritat i tinc 65 cèntims, una targeta SIM antiga, una moneda d'aquestes de plàstic per ficar els carros, de la compra, quan anaven amb moneda, i uns quants adaptadors d'auriculars d'orella, d'aquests que es fiquen aquí dins. Era per fer la broma, però realment és que és depriment. O sigui, què els hi passa als venedors de consoles? Què es pensen? Que són rics? Que jo tinc aquí 500 euros per pagar una consola? Així, pam, té! Saps què? No me'n posis una, posa'm en dos! D'acord, seré sincer amb vosaltres. Se m'acaba de desmuntar el vídeo. O sigui, jo ara he vist el preu d'aquestes dues consoles i he flipat, i dic, què passa amb les consoles? Jo quan era petit diria que no eren tan cares. La PlayStation, que és la primera que jo vaig jugar així, la 1, la de tota la vida, valia 69.990 pessetes, el que vindria a ser 420 euros. La PlayStation 2 es va vendre per 74.900 pessetes, el que vindrien a ser unes 450. La Nintendo 64 com a mínim veig que valia 34.990, el que serien 210 euros. Aquesta era més assequible. Segons això, la Play 3 posa que val 599 euros, perquè la PlayStation era una merda que portava el logo de Sony, o sigui, és així, vull dir, jo en aquella generació em vaig comprar l'Xbox 360 perquè valia molt més, la Play 3 la van cagar, m'estàs dient que aquella cagada que van fer valia 600 euros? Ara me'n recordo perquè la gent protestava tant, la veritat. Clar, l'Xbox 360 valia 399, que déu-n'hi-do també, però com a mínim és assequible, i clar, llavors arribem a la PS5 i a la Xbox i en realitat doncs no hi ha tanta diferència de preu amb les seves antecessores. O sigui, bàsicament, anem a fer una secció de queixar-me, de que han pujat molt de preu, i veig que no. Què faig jo ara? Faig un vídeo nou? O tinc cara i segueixo cap endavant? Seguiré cap endavant, home, si és que aquests vídeos són així. Ara m'he de posar a escriure un altre guió? No, home, no, tirem endavant. Que també et dic que si hagués fet el guió bé, hagués buscat aquests preus abans i m'hagués adonat compte de que no em podia queixar d'això,
perquè no és veritat. Veient el preu de les noves generacions, he arribat a la conclusió que l'única que em puc permetre és la GS4 Pro. Si a algú li interessa, a AliExpress la venen per bon preu. Que ara que penso, ara que he dit això de la GS4, el tema aquest de les consoles clòniques com que ja ha passat de moda, no? O sigui, ara els més joves potser us sorprendreu i direu, què és una consola clònica? Heu de pensar que quan nosaltres érem petits, els nostres pares no havien vist una consola de sobretaula en la seva vida. O sigui, el màxim que havien vist era el joc aquest que es deia el Pong, crec, que eren aquestes dues pales de tennis que anaven fent així i t'anaves passant un puntet, vull dir, és el videojoc més modern que havíem vist. Doncs clar, no estaven posats al dia del mercat, com ara potser la gent que comença a tindre fills, doncs sí ha conviscut amb consoles i sí les coneix. El que va passar és que va sorgir un mercat que es dedicava a fer còpies de consoles per la part exterior, perquè el que és el hardware era horrible, i doncs, jo què sé, et feien una consola amb la forma de la PlayStation 1, de la Nintendo 64, i t'ho venien com que era el mateix, millor perquè era més barat, i a sobre portava un munt de jocs instal·lats. Clar, que després quan els pares arribaven a casa amb aquella consola, els nins flipaven perquè què és això, saps? Vull dir, perquè sí, per fora s'hi assemblava, inclús copiaven noms que s'assemblaven a les consoles. Jo què sé, en vez de Nintendo 64 igual n'hi havia una que era Nintendo 46. Very good. 2 and 3. Saps? Vull dir, ara no ho sé, però copiaven el nom de l'estil. I clar, la consola s'hi assemblava, però quan tu l'obries descobries que a dins només hi havia jocs de la Nintendo Entertainment System, o sigui, jocs de 8 bits. No tenia res a veure amb la PlayStation 1, ni la 64, ni la 2. I el fort és que aquest mercat, jo crec que es va forrar, Van haver-hi molts pares que van ser enganyats per aquestes consoles. O sigui, jo no em gastaré 500 euros ara en una consola, perquè és que a més, a jo m'agrada jugar. Jo reconec que a jo m'agrada jugar, però, clar, avui dia o passes 24/7 jugant o no ets ningú. Per exemple, a mi m'agrada molt jugar al Fórmula 1, però és que em connecto a jugar online i als 2 minuts em desconnecto, perquè allò semblen els autos de xoc. O sigui, a la sortida encara no has arrencat que ja t'estan xocant tots els cotxes. Llavors dius, doncs em passo al Fortnite, que també està de moda. Clar, què passa amb el Fortnite? Que tens una selecció de xavals que juguen molt més que tu i només fotre un peu a l'illa, pam, ja estàs mort. O sigui, jo al Fortnite no duro ni 2 minuts. Ni 2 minuts, és que és fotre peu a terra i mort. Penseu que he aconseguit durar més al llit que al Fortnite. I clar, llavors, quan et canses del Fortnite, et passes al FIFA, i al FIFA et passa exactament el mateix. Acabes jugant contra la màquina, perquè et poses a jugar a l'online i tu vas amb un equip de merda, dient-ho clar i català, que dus en Castolo i aquesta gent. En Castolo era del Pro Evolution Soccer, però he creuat jocs, però ja m'enteneu, que tenim uns jugadors de merda. I la màquina no té una altra cosa que fer que emparellar-te amb un tio que té un equip amb tots els clàssics, o sigui, amb en Messi, que si en Koeman, que si en Zidane, i dius, clar, és que, com vols que no perdi el partit? En sèrio? No hi ha en tot el món no hi ha un altre pringat com jo, per poder jugar contra ell i passar-nos-ho bé, que és el que volem. Jo no vull anar als esports aquest, jo vull passar-m'ho bé una estona. I jo per aquestes coses passo de gastar-me la pasta, prefereixo quedar-me amb el meu Tetris, que aquest sí que l'entenc. Si t'has decidit a comprar-la tens un problema, perquè has de decidir entre una de les dues. Suposem que només tens diners per una, ja els rics que en puguin tindre 3 de cada, aquí no entren. Has de triar bé, perquè tu no et vols marcar un zoom, o sigui, tu vols tindre un iPod, doncs vols triar la consola que millor anirà, i això és difícil, perquè a dia d'avui no sabem si la Play 5 tirarà més o l'Xbox tirarà més. Sabem que l'anterior generació jo crec que va guanyar clarament la Play 4, però a saber què passarà en aquesta. Clar que tu ara et passes el dia fent enquestes, que si enquestes a Twitter, que si enquestes a Instagram, que si enmig del sopar de Nadal, quan t'estiguin passant el gall d'indi, deixaràs anar un. Què és millor, PlayStation 5 o Xbox Series X? Que també en aquell moment la teva família no t'entendrà, et dirà sí, però la Play 5 la vols amb patates o sense patates? I quan et decideixes per una i te la compres, el joc que més volies, pam, el fan exclusiu per l'altre. Això és automàtic. Això és la llei de Murphy de les consoles de sobretaula. O sigui, tu et compres aquella i vols aquell joc, automàticament es passa a l'altra consola. És així, que també us he dit que en plena era de la tecnologia en què es busca fer aparells amb molta potència i que ocupin molt poc,
PlayStation i Xbox, no sé què ha fet. Perquè han tret dues consoles que són com dos hipopòtams. O sigui, jo estic veient els vídeos aquests d'unboxing que estan fent a YouTube i dic, mare meva, si t'has de comprar una estanteria només per posar aquesta consola. Mínim Ikea estarà content. Jo crec que ja ha tret una línia de mobles que puguin aguantar el pes d'aquestes dues consoles, perquè, ja et dic, són un bon totxo, I en fi, fins aquí la secció de Síndic de Greuges d'avui. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima.